Hola, benvinguts i benvingudes a un nou capítol de Filosofia d'Estar per Casa. Avui tenim una convidada que ens fa moltíssima il·lusió, és un honor tenir-la aquí, és la Irene de Puig, i us llegirem una mica la seva... Hem fet una síntesi perquè abans li deia a la Irene que ha fet pràcticament de tot a la vida i ella em deia que encara li faltava el ballet i el jazz. Qui sap, sempre hi som a temps. La Irene és mestra i llicenciada en Filosofia i en Literatura Catalana. Ha estat catedràtica d'Educació Secundària, tot i que ha impartit en diversos nivells educatius, com ara infantil, també primària, i encara ha fet formació del professorat. És la fundadora del grup IREF, que recordem que és l'associació que es dedica a difondre i a crear materials en llengua catalana del projecte Philosophy for Children, que a Catalunya ha rebut el nom de Filosofia 318. D'aquesta associació n'ha estat directora durant 15 anys i s'ha ocupat de l'organització, de la coordinació d'activitats, així com de la publicació de material del currículum i també d'assajos. També comentar de la Irene que durant 9 anys ha estat codirigint el màster en línia de la Universitat de Girona sobre Filosofia 318. Avui parlarem d'aquest projecte de Filosofia 318 amb una experta i amb una promotora, no? Benvinguda, Irene. Gràcies, Àlex. Contenta d'estar aquí amb tu, xerrant una estona. Perfecte. Doncs mira, Irene, una pregunta que fem a tothom que ha passat per aquí és que ens expliqui una mica la seva relació amb la filosofia, com arriba, i en especial en el teu cas amb la filosofia per a nens. Mira, el meu primer contacte amb la filosofia és molt peculiar. Jo vaig fer magisteri a Girona, perquè en aquells anys, no diré quins, però a Girona no hi havia encara col·legi universitari i acabat el batxillerat vaig anar a magisteri. Vaig fer un magisteri molt curiós, d'una estructura estranyíssima, de ple franquisme, òbviament, i entre les 20 assignatures que teníem cada any, durant 3 anys seguits, n'hi havia una aïllada que es deia ontologia. No hi havia filosofia ni història de la filosofia, però hi havia una assignatura que era com una Maria, després n'hi havia una que es deia agricultura, una altra que es deia fisiologia, i n'hi havia una que es deia ontologia. I a mi em va fascinar, vaig trobar com una endevinalla, no? El ser és i el no ser no és. Tot això ho vaig trobar fascinant. Jo tenia 16 anys, 17, no tenia un contacte directe amb la filosofia i em vaig trobar amb això. I a l'hora d'anar a la universitat, ja una vegada mestra, vaig dubtar, però vaig tenir la sort de tenir un professor magnífic, que he de dir que és el que em va convertir a la filosofia. Jo dubtava entre literatura, que després vaig acabar fent, o potser fins i tot vaig festejar amb la psicologia, però em vaig quedar a filosofia i encantada. Efectivament, no me n'he arrepentit mai. Aleshores vaig ser professora de secundària i en els primers anys d'interinatge i tot això estàvem molt inquiets. Pensa que jo em vaig estrenar com a professora l'any que va morir Franco i, per tant, aquells primers anys eren... Jo donava classes de filosofia, se suposava que amb un manual que era, ja t'ho pots imaginar, el més modern era Sant Tomàs, o sigui, ens havíem quedat a les beceroles. Però, clar, bullia una mica el món cultural, per dir-ho així, estava bullint. I buscàvem fórmules, buscàvem maneres, tant pels continguts com per la pràctica, perquè no hi havia més que classes magistrals i estic bastant a favor de les classes magistrals, però a certs nivells, esclar, no? I, en canvi, vam trobar, buscant amb una colla d'amics, val a dir que no és una descoberta que fes sol en cap cas, sinó amb una colla d'amics, vam trobar aquesta escletxa que venia d'Estats Units, que es deia Philosophy for Children. Nosaltres, ja et dic, érem a secundària, estàvem en una altra tessitura, però l'antena ens va donar per interessar-nos-en. Aleshores, un any, el 85, Lehmann va venir a Madrid, va anar a Madrid a un congrés
i vam anar a veure una mica de què anava tot això. Ens va agradar tant que l'any següent vàrem convidar a una seva col·laboradora a Girona a fer-nos un primer tastet, un primer apunt. I al cap de 2 anys ja vam convidar directament en Lippmann, vam fer una estada a Santa Cristina d'Aro i allà sí que ens vàrem reformar. I a partir d'aquí un grup de 5 professors d'educació mitjana, que es deia aleshores, d'ESO i batxillerat, ens vam embolicar la manta al cap i ens en vam anar a fer un curs intensiu a New Jersey, als Estats Units, amb Lippmann i Ann Sharp, i això va ser ja l'esclat. Vam arribar aquí 5 persones formades, diríem, o almenys amb les credencials mínimes. I què ens va passar? Doncs ens va passar que ens feia mal a les mans tenir aquest material i aquest coneixement sense donar-lo a conèixer. I a poc ens vàrem anar embolicant. Primer vam fer una primera edició d'un dels llibres de Lippmann, així com de puntetes. Em penso que no té ni copyright ni res. Va ser una cosa així una mica casolana, per dir-ho d'alguna manera. Però això ens va donar una mica d'espai i d'ales i vàrem començar a fer cursos de formació al professorat ja a les escoles d'estiu, etc. I aquesta és una mica, en síntesi, la trajectòria de la meva relació amb la filosofia, que comença fortament amb l'ontologia i acaba amb els nens de 2-3 anys. Déu-n'hi-do, no? De l'ontologia a la filosofia per a nens. És una bona trajectòria. Sí, senyor, sí, senyor. Doncs, a veure, ja que has tingut aquesta trajectòria dilatada que comença amb aquest títol, és que encara estic pensatiu, això d'una assignatura a Maria que es digui ontologia, queda com... No sé, sona molt fort. Teníem 20 per curs, perquè teníem totes les fonamentals, totes, o sigui, matemàtiques, llengua, castellà, francès, tot això, i després teníem això, una assignatura que es deia fisiologia, i la d'agricultura era molt maca, agricultura. Ens ensenyava com fer formatges, com fer el vi. Se suposava que havies de ser una mestra rural i si anaves allà havies de distingir un xai d'una cabra, no ho sé. Però era molt peculiar. Jo ara, quan hi penso, em venen fins i tot ganes d'escriure perquè és impensable. Amb 40 anys això és com una gran revolució. Això sí que és un canvi radical. No, jo estava pensant, ara que s'està perdent tot allò rural, no? L'altre dia tenia una conversa i li deien una amiga, vaig tenir un professor a la universitat de gramàtica catalana que ens va preguntar com es deien els forats dels càntirs i ningú sabia. I diu, clar, és que no he begut mai amb un càntir, no sabeu com... I així amb les eines, no? Vull dir que potser també aquest apropament, aquesta transmissió de saber que també estem perdent pugui ser interessant. En tot cas, torno a la filosofia, que és que si no estem anant per camins rurals que també són molt interessants, però potser... No està mal, no està... Per dreceres, Per dreceres, sí. Bueno, qui sap, no? Filosofia del camp... Home, l'altre dia l'Emili Azuara ens parlava que l'hort, com a eina de reflexió filosòfica, l'havien instaurat. Per tant, el jardí... Exacte, sí, el jardí. Potser hi ha més reflexió de la que ens pensem en l'agricultura. Almenys la relació amb l'home-natura donaria ja tot un capítol, I tant. Però tornem més a la qüestió que ens ocupa. Llavors, tu que has tingut aquesta relació, i que encara estàs tenint aquesta relació amb la filosofia, com ens la definiries? Què és per tu la filosofia, Irene? Mira, així d'entrada, d'una banda és un corpus de coneixement, és a dir, és una carrera universitària, és una lleixa a les biblioteques que diu filosofia, per tant, allà hi ha informació, coneixement, etc. Però és també una actitud. A mi m'agrada molt aquest sentit popular de la filosofia, quan algú diu
que s'ho prengui en filosofia, no? Vol dir, doncs, amb una certa calma, amb prudència, és només una visió, però jo crec que és aquestes dues coses. I si te l'hagués de definir més què és per mi, diria, d'una banda, que és un anclatge i és un far. És una àncora perquè t'amarra en aquest món líquid de Bauman, en aquest tempestes i onades i també calma, però és una àncora i, per tant, et fa tocar de peus a terra, et té lligat a la realitat, però alhora és un far. I és també una possibilitat de futur, una possibilitat d'endevinar els escolls que hi ha a la costa, de poder trampejar certes illots i dificultats. Jo crec que a mi m'agrada aquesta imatge doble, de l'aigua i de l'àncora, i nosaltres seríem aquesta barqueta que s'ha d'orientar i que alhora ha de saber amarrar-se, perquè si no, malament rai, no? Però també ha de saber navegar, òbviament. És a dir, el far i l'àncora li serveixen per aturar, per seguir i per navegar. T'anava a preguntar, de fet, si serveix d'alguna cosa la filosofia o per què serveix. Recollir una mica les teves paraules és una mena d'orientació? Ens fa fer camí? O què diries? Quina utilitat li trobes tu a la filosofia? Bé, mira, utilitat, esclar, depèn de l'ús de la paraula utilitat. Ja em permetràs que faci aquest apunt filosòfic aquí mig, però depèn de què entenguem per útil. És a dir, no és útil en el sentit que no ho és com el que faria un fuster o el que faria un enginyer mesurant volums, etc. Però, d'altra banda, segons quin tipus de servir, potser s'assemblaria a la mateixa utilitat que té la música o que té la poesia. Són útils, la música i la poesia? Depèn d'aquest sentit, no? I, per tant, jo crec que la filosofia serveix fonamentalment per amoblar els caps. Una mica és una història que ens ve de Pascal, no? I que acaba, no, però Moren ho diu molt bé quan diu ens convenen caps clars, no caps plens. Aquesta és la idea que lligaríem aquest orientar-se. És a dir, la filosofia serveix per ser més enraonats, més prudents, més fins, més sensibles en el llenguatge, en les distincions, en captar subtileses, prejudicis, sensible a les idees i a les paraules i alhora a les persones que les diuen o que les manifesten. Jo crec que és un camp molt obert i no és només que serveixi, sinó que omple. És a dir, va més enllà de ser una eina. És constitutiva, per dir-ho d'alguna manera. Et fa d'alguna forma. No sé, si volies alguna cosa que anés per aquí. No, jo vull que vagi per on tu vulguis fer anar. No, doncs deixa'm-ho dir diferent. No sé si t'he respost prou claredat. Jo crec que sí. De fet, si després tenim temps, m'agradaria que parléssim una mica també sobre aquest tema, perquè una mica el que he entès, que la filosofia, com les altres humanitats, és aquell saber que realment ens fa nosaltres, que ens fa humans. De fet, ja et faig la pregunta ara, si et sembla.
Com veus la situació actual? Perquè fa uns dies va sortir aquestes reformes educatives en què, per exemple, altres humanitats com el llatí i el grec sembla que poden perdre pes en el sistema educatiu i la filosofia, doncs, com ja sabem, fa uns anys que també es va maltractar. Com veus el seu futur? No? Sabent que, dius tu, no és una cosa útil, però afegeixo jo, és el que ens fa nosaltres, no és el que ens fa més humans. El Nomen deia, és inevitable la filosofia, no? No, jo crec que és la gran virtut de la utilitat d'allò inútil que diu l'Ordino, no? És a dir, útil, això, no és un martell, però en canvi té un sentit profundíssim que això, com et deia, que ens constitueix, no? Que ens fa ser com som, en definitiva, i poca broma com a utilitat, no? Si ens dona aquesta dimensió. La filosofia avui la veig apartada, marginada, no interessa, no és políticament rendible, és més rendible tenir segurament tècnics en comunicació i en altres... És a dir, el mercat, entre cometes, té altres necessitats i la filosofia, em temo que, com altres humanitats, passarà a ser una prioritat de segon terme per les universitats i pels interessos del capitalisme. Així de clar, no hi ha una relació demanda proposta per aquest tipus d'estudis. Però alhora, a mi personalment no em fa por que sigui minoritari. De fet, les grans revolucions les han fet sempre les minories, o sigui que no... Si és prou potent, el fet que sigui majoritari o minoritari no em preocupa. I d'altra banda, fins ara estava parlant de l'aspecte acadèmic, de la filosofia, de si entra o no en els plans d'estudi i tot això. Però quan una cosa és molt interessant, quan una cosa és necessària, és urgent, és volguda, troba camins. Nosaltres fa 30 anys que treballem amb nens i la filosofia ha passat per 3 o 4 programacions, que ara ens hem dit filosofia, ara ens hem dit valors, ara ens hem dit... Hem passat per totes aquestes vicissituds i, en canvi, hem pogut introduir-nos a l'escola, que era un terreny on la filosofia no entrava. Bueno, pot ser una altra via, poden ser altres maneres. Ha entrat també, doncs, jo què sé, la consultoria filosòfica, han entrat altres formes, cafè és filosòfic, no cal dir, no? Potser la crisi està en la filosofia més acadèmica, més regulada, però jo tinc la sospita que quan un riu baixa amb molta potència, si no va pel canal, va per les voreres, tu. No ho sé, em sembla que... La qüestió és que baixi, no? Sí, jo crec que sí, perquè cada vegada em sembla que és més clar aquesta necessitat de reflexió i d'autocontrol. Jo crec que aquesta pandèmia ens ha deixat una colla de lliçons per davant tremendes, no? De responsabilitat, de distingir el que és essencial del que no ho és. Hi hauria infinitat de termes que s'han posat en qüestió i que s'haurien de repensar, no? Per tant, crec que acadèmicament potser tindrà un retrocés, però qui sap si això no la farà més forta en altres vies, no? Allò que diuen popularment que cada crisi comporta un renaixement, no? Doncs potser aquesta crisi acadèmica farà bellugar. Això no vol dir que no hi hàgim de lluitar, Jo estic clarament a favor de que s'ha d'ajudar a implantar. Però també et diré una cosa. El més no sempre és... La quantitat no sempre és millor. Jo prefereixo unes bones classes de filosofia que no moltes classes de filosofia. I, per tant, que hi hagi moltes hores, no sé si
és un error suficient. Em fa por. M'agradaria més que es parlés de la qualitat i de quina mena de filosofia es vol transmetre. Però, en fi, això ja seria una segona ronda. Doncs, aprofitant que has acabat amb això de quina mena de filosofia es vol transmetre, et faig la següent pregunta. És el mateix fer classes de filosofia que filosofar, Irene? Pot ser-ho o pot no ser-ho. Pot ser-ho. Es pot fer filosofia i classes de filosofia en el sentit de que s'incorpora informació, coneixements, autors, tendències, temàtica, etc. Això serien els cursos superiors, però pot no ser-ho i pot ser un divorci total. Pot ser que es facin només classes de filosofia i, en canvi, que es facin només filosofia. Per exemple, en el nostre cas, quan parlem de primària i infantil, tendim a fer filosofia, a filosofar, no a fer classes de filosofia, sinó a intentar reproduir allò que fan els filòsofs. És a dir, posar-nos en el lloc d'un filòsof. Què fa el filòsof? Doncs es fa preguntes, distingeix, compara, relaciona, vigila que no hi hagi prejudicis, afina els conceptes, matitza qüestions, etc. Doncs això és el que pretenem amb els petits. L'ideal, a parer meu, seria que a mesura que anem pujant d'edat, i no cal dir a la universitat, es pogués combinar el fer filosofia amb aprendre també filosofia. És a dir, aprendre dels que ens han precedit, perquè no ens ho podem inventar tot, no? El fet que de tant en tant en una classe surti una frase magnífica de nens de 8-9 anys que diguis, ostres, això és Wittgenstein, o això és Descartes, o això és molt bonic, però no ens ha de fer perdre el nord. Però, en canvi, a més grans, adonar-se que darrere de certes afirmacions o creences hi ha un posicionament filosòfic, em sembla que sí que és bo. Per tant, no és el mateix, però a parer meu s'hauria d'intentar ajuntar-ho el màxim possible, tenint en compte, òbviament, la gradació d'edats. En cap cas a 3 anys. Però a partir de 14-15 es pot començar a introduir, de dir, mira, això que dius ja ho havia dit un senyor al segle XVIII. Mira, si el busques a Viquipèdia veuràs que el senyor Hume deia una cosa molt semblant a això que has dit tu. Ja està, tampoc no cal fer una classe magistral, però lligar-ho. Més que res perquè s'adonin que allò que pensen ja pot haver estat pensat i, per tant, l'interès de seguir investigant, de descobrir. Nosaltres utilitzem molt la paraula recerca, investigar, i, per tant, la filosofia i la història de la filosofia pot ser també una font d'investigació. Perfecte. Llavors, ara que parlàvem d'aquest filosofar, en què, amb la teva trajectòria amb la filosofia 318, en què diries que beneficia més o què aporta la reflexió, fer aquests programes de filosofia 318 tant amb nens com amb joves? Perquè també sé que hi ha propostes d'aquest ventall, dels 3 fins als 18 anys. Què diries, Irene? En què ha beneficiat els alumnes que han fet Filo 318? Mira, per resumir una mica et diria que és una manera de fer que costa un pèl de valorar. No es pot fer una avaluació amb creuetes, però a la pàgina web hi ha 3 exemples d'avaluacions que hem fet, una sobre casos, una altra més general, més estàndard, diríem, que va fer la Generalitat. I, per tant, allà s'explica molt bé alguns dels beneficis en els nens i nenes, en els joves, però també en els mestres, en els professionals. I, en fi, jo crec que pot ser una
una via on es vegin alguns aspectes de les millores generals. Millores que, segons aquests informes, no són només respecte a la filosofia, sinó que són millores també acadèmiques respecte al desenvolupament acadèmic en altres matèries. És a dir, una de les formes d'avaluar aquest projecte, ja de manera molt clàssica, no era avaluar el que es feia a la classe de filosofia, sinó com van els nens que fan filosofia, com van respecte a totes les matèries comparant-los amb nens que no fan filosofia. Aleshores, hi ha algunes coses que són molt clares i per això és un projecte educatiu a l'engròs, no és només una píndola filosòfica. I és que els nens i nenes, per exemple, aprenen, i això ens ho han dit tota la vida, tot el professorat per escrit, per oral, amb enquestes o com fos, aprenen, d'una banda, a parlar, a expressar-se millor, necessiten expressar-se personalment i de manera més clara, i escoltar. Només això ja Déu-n'hi-do. Aprenen a escoltar perquè, esclar, segons què diu l'altre, tu has de seguir argumentant, has de poder contrastar, has de poder... Aleshores, nens i nenes amb dificultat comunicativa han millorat molt en aquest aspecte i això s'ha notat a llengua i a altres coses. Al marge d'això, és una via d'autoconeixement. Això ens ha passat moltes vegades, molts nens que diuen sobre això no hi havia pensat mai i ara aquí penso m'agrada, no? És a dir, m'he trobat en situacions o jo ho pensava d'una manera i després de la classe ara ho veig diferent. És a dir, hi ha una feina hi ha un diàleg amb els altres però que acaba revertint en un diàleg interior, inevitablement, no? Després té algunes coses que a mi m'agraden perquè potser no són molt vistents, però a les classes de filosofia hi ha un moment en què aquesta fretura, aquesta immediatesa que solen tenir els nens i nenes de les coses directes, van aprenent a matisar-les. És a dir, és una mica un fre contra s'han d'esperar el seu torn a poder parlar fins que acaba l'altre, potser tenen 3 paraules a davant i per tant quan els hi toquen ells ja han canviat una mica d'opinió. És a dir, hi ha una colla, per dir-ho així, d'efectes secundaris, si se'm permet, que són molt interessants. La idea d'integració de tot el grup, la idea de poder veure els seus propis companys des d'una altra perspectiva. Aquí hi ha una anècdota que m'agrada molt. Una vegada una mestra va dir estic molt contenta de fer filosofia, era el seu primer any, diu, perquè per Nadal he arribat a conèixer els nens i nenes, tenia un 6è aleshores, com quan vaig d'excursió a final de curs, que em costa tot un curs i l'excursió, perquè allà els veig en ells, no a l'alumne. I diu, i ara això ja m'ha passat a Nadal. És a dir, perquè aquí els nens no són l'alumne. És igual si és bon mates o no. No li preguntes la resolució d'una arrel quadrada o d'una divisió. Li preguntes per què pensa, per què sent, per com ho veu, per què n'opina, no què n'opina l'altre. Jo sempre faig la broma, no? Dic, si a algú li preguntes per on passa l'Ebre, potser punxa. Però aquell nen que ha punxat per on passa l'Ebre, si li preguntes si és bonic el paisatge de l'Ebre quan arriba al delta, té molt a dir. I per tant, estàs fent estàs incorporant a l'infant. Això ho deia molt bé Joan Manel del Pozo, que deia a vegades l'escola té murs i hauria de tenir, en comptes de parets, hauria de tenir vidre. I el món hauria d'entrar i l'escola hauria de ser també formar part del món, no? I aquí el nen no ve amb el bagatge d'alumne, sinó ve amb el propi, amb la seva família, el carrer, la seva experiència, tota. Perquè quan parlem de la mort, de la por,
de la llibertat, dels judicis. No hi ha escola que t'ho resolgui. És la teva pròpia experiència, no? És portar al món allò que un ha après, sap, coneix, intueix a l'aula i compartir-ho. Per tant, tot això, i sobretot en el fons, diríem, el gran benefici, penso jo, és l'ús de la raó, és a dir, en el sentit més kantià, no? És a dir, donar la possibilitat de l'emancipació i de sortir d'aquesta minoria d'edat, tinguin l'edat que tinguin, de fer-se autònoms, de fer-se pensadors qualificats, que tinguin idees pròpies, que no siguin arrossegats, que siguin, com deia algú dels que has entrevistat, que siguin ciutadans i no clients, o no súbdits, sinó que siguin persones amb cara i ulls. Aquesta seria... No sé si ho aconseguim, però hi ha un estudi molt bonic a Mallorca que pregunta a nois i noies que fa 5, 10 i 15 anys que han passat per una escola que han fet filosofia, i és magnífic el record que en tenen i per què els ha servit. Per tant, potser a algú no li serveix per res, potser sí, però jo crec que en el fons tot això va fent pòsit i va fent gruix. Són molts anys, si comencen de 3 a 18, són molts anys de generar actituds, de generar hàbits, de crear-se una pròpia definició d'un mateix i de possibilitats de veure els altres no com a enemics, sinó com a col·laboradors, com a agents que t'aporten, no? Ara m'agradaria que toquéssim el tema aquest de col·laboradors, dels amics, però abans, per tot això que ens has explicat, podríem dir que la proposta de Filosofia 318 és innovadora perquè se centra en l'alumne, pel que ens has dit? Sí, clarament. Clarament. És a dir, aquí el gran protagonista és l'alumne, però no només l'alumne persona, sinó les idees de l'alumne. És a través de les idees i les experiències de l'alumne que es cou, que es cuina la classe de filosofia. No és d'un tema que ve de fora, sinó d'allò que en ells els hi suggereix i tot això. De fet, és una de les grans descobertes que nosaltres vam fer, perquè quan jo vaig sortir de la facultat, la meva preocupació era dominar el temari. I tant, sí. Saber-me la lliçó, per dir-ho d'alguna manera, per poder-la transmetre, no? I, en canvi, vaig aprendre que no, que el que havia de fer era mirar-me els alumnes i veure què podien aprendre ells, no què els hi podia ensenyar jo. És canviar l'ordre de la frase, no? Sí. Ensenyament-aprenentatge, sí, però primer aprenentatge, preguntar-te què i com han d'aprendre allò que creus que els hi pots ensenyar. I, per tant, és una girada perfectament d'objecte-subjecte, per dir-ho d'alguna manera. Aquí l'objecte es converteix clarament en subjecte. I et volia dir una cosa abans, quan me parlaves dels beneficis, que jo me n'he anat atacant, però també volia citar, perquè m'ha vingut al cap, que em sembla que és un instrument que ha valorat molt bé la filosofia i que, mira, val la pena de fer-lo conèixer, que és tota la feinada que ha fet la UNESCO, sobretot la cadira UNESCO de Filosofia per nens, en què des del document del 2007 que es diu Filosofia Escola de Llibertat, i per tant ja és un lema que va sol, o les últimes coses que he llegit d'aquest 2020, justament en ple confinament, suposo que eren a casa i estaven productius, que diuen que Filosofia per nens, textualment diu, és una base educativa pel diàleg intercultural i per la transformació social. I m'agrada molt que ho diguin ells, perquè així no ho hem de dir nosaltres i tenen l'autoritat que tenen, no? És a dir, diuen que Filosofia 318, Filosofia per nens, és la base educativa pel diàleg intercultural
I això, per exemple, és exacte. Nosaltres que ens hem trobat, jo he estat forces anys a l'Institut de Sal, a prop de Girona, que és un lloc on bullen moltíssimes cultures. A les classes es notava molt aquestes visions diverses, no? Però ens podíem entendre, podíem no coincidir, podíem no compartir al final, però la possibilitat de discussió, la possibilitat de raonar, el respecte mutu, etc., funcionaven la mar de bé, no? I aquest seria una mica el camí. Doncs, aprofitant que ens has posat aquest exemple de Sal amb el diàleg, m'agradaria fer-te una pregunta, potser és una mica més teòrica, però penso que pot ser necessària. Altres convidats ens han parlat que tot el projecte de Filosofia 318 se centra molt en el diàleg filosòfic. I m'agradaria que ens definissis una mica millor en què consisteix un diàleg filosòfic per aquella gent que no tingui gaire idea. És una conversa? Quina diferència té respecte a un debat, per exemple? Perquè potser sí que tots coneixem que a la secundària hi ha la lliga de debat i a les universitats i alguns polítics espanyols també han vingut d'aquesta formació, però crec que no és el mateix el debat que el diàleg, oi? No, realment no. A veure, així per dir-ho ràpid i sense una mica improvisant, diríem que el diàleg és l'intercanvi reflexiu, i això és fonamental, d'idees, conviccions o opinions fonamentant-les. És a dir, el diàleg, a mi m'agrada molt parlar del diàlogos, que ve d'això. El logos, la saviesa, el coneixement, com es comparteix el dia, que és aquesta paraula tan bonica que tenim en català que en diem enraonar. I tant. O sigui, dialogar no és parlar, no és xerrar, no és conversar. Dialogar és enraonar. És a dir les coses, el que penses, el que saps, el que sents, el que sigui, de manera raonada. És a dir, justificada, clarificada, explicada, etc. I aquest és, per mi, el verdader sentit del diàleg. És, per tant, més enllà de la conversa. No és un xerrar. Ara, també he de dir que molts diàlegs, és a dir, quan comences una sessió de filosofia no estàs ja en el diàleg. Molt sovint hi ha tot un previ que és una conversa. Per exemple, si es veu un curt, si es llegeix un fragment i preguntes a tu què et sembla, com ho veieu, què us ha cridat l'atenció, quins aspectes assenyalaríeu com a això, és alguna cosa que a tu et diu res o queda molt lluny de tu, etc. És a dir, i es comença segurament per un intercanvi més natural, més senzill, més habitual. Però a poc aquest intercanvi, com et deia, s'ha de tornar reflexiu, perquè no ens podem quedar amb la xerrameca o amb el pur intercanvi. No és un intercanvi pur d'opinions, no? Sinó que ha d'anar més enllà. La conversa, diríem, pot ser una mena de previ de preescalfament. Però aquí l'habilitat del professorat és, quan ja sabem què els interessa, què els ha agradat, etc., de poder arribar, per exemple, a estirar. I això per què? Quines conseqüències té? Quin concepte fem servir? Feu servir el mateix concepte vosaltres dos quan parleu de no sé què? És a dir, habilitat del professorat serà generar aquest plus que té una conversa per convertir-se en diàleg. I pel que fa al debat, res a veure. Res a veure. Debatre ve de batre. I batre vol dir que hi ha vencedors i vençuts. I vol dir que hi ha guanyadors i perdedors. En el diàleg no hi ha d'haver guanyadors i perdedors. En el diàleg hi ha d'haver una transformació personal de cadascú.
És a dir, aquell que estava molt convençut potser ara no ho està tant, i aquell que no ho tenia gens clar, ara sí. Però ens és igual, això. El diàleg, el que té de bonic és que no té una finalitat. No cal votar al final, no cal posar-se d'acord. La millor classe de filosofia és la que acaba amb desacord, perquè ens deixa la porta oberta el dia següent. Si tots estem d'acord, és horrorós. Ens ha passat alguna vegada alguna escola, escoles a vegades molt homogènies per tipologia d'alumnat, etc., que el mestre o la mestra ha de fer un esforç enorme per sortir d'allò que és el material comú, el lloc comú d'aquells nens i nenes, no? Sobretot com més petits, doncs més influenciats. El diàleg ens ha de portar una mica més enllà de la pura del pur intercanvi i és una forma molt subtil de treballar aquest enraonar. Jo crec que si tradueixes diàleg per enraonar, tothom ens pot entendre. Quan diem que una persona és enraonada, a darrere sabem quines virtuts estem assenyalant, no? I tant, i tant. A part del diàleg filosòfic, hi ha una altra metodologia prou recurrent en Filosofia 3.18 i que penso que una mica ha aflorat quan ens comentaves de la importància d'alguns alumnes que deien que havien creat un grup o que això els havia ajudat a escoltar-se els uns als altres. I aquesta metodologia no és altra que la comunitat de recerca. Què és aquest concepte? Perquè estem fent científics a Filosofia 3.18 o què és una comunitat de recerca, Irene? A veure, la comunitat de recerca, de fet, no és ben bé una eina o una altra metodologia, si em permets, Sí, no, fes les apreciacions que necessitis. Sí, no. La comunitat de recerca és el lloc i l'espai on es troben les persones per fer el diàleg. És a dir, no s'entén diàleg sense comunitat de recerca ni comunitat de recerca sense diàleg. És a dir, és només el marc, és el paraigua. Aquest terme que ens ve de Dewey i que Lippmann, com a bon deixeble de Dewey, va aportar a la filosofia, combina l'aspecte, podríem dir, més amatent, més amable, més efectiu, si em permets, del que és la comunitat. Una comunitat vol dir que és un lloc, és un espai, és un conjunt de gent amb qui s'ha d'estar còmode. Si no, no és una comunitat, és l'enemic, és una altra guerra, no? Comunitat té aquesta cosa, vaja, el comú, per entendre'ns ràpid. Comunitat vol dir, doncs, que hem de crear una atmosfera, un marc, un ambient, un clima en què tots els nens i nenes se sentin integrats i útils i que sàpiguen que va per ells. No hi ha el que en sap més, perquè ja t'he posat l'exemple de l'Ebre abans, ni el que en sap menys, sinó que és molt més espontani, molt més directe i potser el que sap menys o el menys estudiós resulta que té un bagatge experiencial molt més ric, no? Però no és només això. Això és indispensable, és una raó necessària per fer un diàleg. Si en un diàleg no hi ha aquest ambient diríem, curós, de poder-se sentir còmode, si abans d'intervenir he de pensar si riuran o no, això no genera un bon diàleg. Està ple de barreres, per dir-ho així. Una comunitat ha de donar l'oportunitat als nens i nenes de sentir-se còmodes, de poder dir el que pensen, encara que potser després sigui una cosa estranya o forània, un disbarat o el que sigui. Però aquesta comunitat ha d'anar acompanyada de recerca. És a dir, no és només una comunitat per tenir aquesta conversa relaxada i estupenda, sinó que ens ha de fer estar atents. A mi m'agrada molt un gest que passa a les aules, que quan comença una sessió i els nens diuen el que han fet el dia abans, etc., tots estan asseguts a la cadira enrere i van comentant.
A la que el mestre fa una pregunta ja d'aquestes més de recerca, o diu, i això per què deu ser? Tu veus que les cadires... S'activen, no? Exacte, que el respatller va quedant enrere i tothom s'hi posa bé, no? Recerca vol dir això, vol dir estimular la capacitat de descoberta, la capacitat d'aventura, que els nens en tenen a quilos, i per què no l'han de tenir també mental? Si la tenen física en els jocs, a l'espai, en el pati, també tenen aquesta capacitat de buscar, d'anar més enllà, d'investigar. Doncs ajudar-los a ser això, a ser molt més capaços d'anar més enllà del que són els llocs comuns o les coses quotidianes, del que es diu. Es diu, però aquest es diu com funciona, com seria, com ho saps, això com ho has après, de quina manera pot ser, quines causes té, amb què es diferencia de... I tot això els posa en acció. Recerca, per què? Doncs perquè s'utilitzen totes les eines o les habilitats típiques de la recerca. De definir, relacionar, investigar, buscar, mitjans i fins, parts i tots, és a dir, tot allò que fa la ciència. És a dir, els filòsofs són també, en un cert sentit, entre cometes, científics, és a dir, utilitzen moltes de les eines que són comunes en el coneixement científic, faltaria més, són les que tenim. És la nostra manera de funcionar mentalment, no? I ara ja, per anar tancant aquesta entrevista, ja que tens una tan dilatada experiència en filosofia 318, m'agradaria que ens recomanessis una mica... Clar, jo com a professor de filosofia al batxillerat, el que et demano d'entrada és quins recursos són interessants per batxillerat, però aprofitant la teva experiència i, a més, que has estat mestre, professora en diferents nivells educatius, si ens podries parlar una mica de quines propostes heu anat fent una mica per nivells. No sé si ara és un encàrrec molt feixuc, però, en tot cas, el que tu decideixes una mica per mostrar-nos, per tenir una idea una mica global de quines coses heu anat fent o et semblen més rellevants, fins i tot, de presentar. Bé, nosaltres vam començar, com em sembla que ja t'han explicat els meus companys, traduint i fent un currículum per poder donar cobertura a tot això. Però, a més, vam tenir la sort i probablement la intuïció col·lectiva de que els recursos no havien de ser només literaris, sinó que hi podia haver... Si vols filosofar, pots filosofar davant d'una tassa de te, sense cap problema. Ara n'has de saber una mica per filosofar així a sobre una tassa de te, però molts recursos són útils i alguns, a més, són especialment adequats per les edats. I, per exemple, hem introduït els jocs, tant a 2, 3 anys, de 3 a 5. Molt sovint utilitzem jocs perquè són una font també de diàleg del que ha passat, del de després i del d'abans. Evidentment són un tipus de joc, no és qualsevol joc, sinó jocs de caire cooperatiu, etc. Hem introduït el món de l'art en totes les seves amplituds. Vam començar amb pintura, però ara hem fet fotografia, hem fet cinema, ara estem treballant molt, especialment sobre curs, perquè els llargmetratges, de fet tenim fins a 150 fitxes sobre llargmetratges per totes les edats que es troben a la pàgina web, o sigui, tenim molt material. Però és cert que el llargmetratge exigeix unes condicions que un curtmetratge pot resoldre. Per mi no és el mateix, em sembla que el gruix que té un llargmetratge amb tota la seva panoràmica, dona molt més joc que un curt que està molt més dirigit i és molt més sintètic i funcional. Però és veritat que, segons com, a nivell acadèmic, doncs un curt pot resoldre algunes coses o pot ajudar
a reflexionar els nens i nenes. Una mica tot això seria bona part del material que hem fet. A secundària, tot aquest material sense cap mena de distinció, des dels rapers fins als grafitis, passant pels murals i passant, òbviament, pel cinema, teatre, dansa, el paper de remoure estómac i consciències que té les arts, doncs és un detonant esplèndid i magnífic, però també podria ser un text d'autor, un diari, un telediari, un anunci publicitari, sigui estàtic, sigui en moviment. També dir que no tot serveix, és a dir, si utilitzes aquest material has de saber una mica per què el vols. No perquè el vols perquè arribin a la mateixa conclusió que has arribat tu, sinó una mica quina és la proposta que fas. No tot és bo, no tot serveix i s'ha de saber molt bé el que un demana i el que un pretén amb aquest material. Per això a vegades nosaltres som una mica estrictes. No és qualsevol pel·lícula, no és qualsevol curt, som una mica reacis a que qualsevol cosa sigui. Qualsevol àmbit, sí. Qualsevol cosa d'aquest àmbit, diria que no. Perfecte. Doncs, si et sembla, Irene, si vols ens quedem més estona, però penso que potser ja amb això ja en tindríem... Com tu vulguis, Àlex. Condueixes tu. En aquest cas, condueixes tu. Fem una cosa, sí, dius bé, fem una cosa. Et faig una darrera pregunta perquè, de fet, m'ha quedat una mica allò al tinter per la resposta que ens has donat ara, no? Quin és exactament el rol del mestre quan fa filosofia 3-18? Perquè, clar, ens has dit ara mateix... Ja ens has fet algunes insinuacions, però ens has dit no han d'arribar a la conclusió que tu vulguis. Però és bastant complicat, llavors, no? Això de... O sigui, fins i tot la direcció d'un diàleg filosòfic, fer que tothom acabi donant la seva opinió, fer que els nanos es respectin... És un rol molt deconstruït perquè estem acostumats a fer moltes classes magistrals, o almenys jo les he viscut així, pràcticament només classes magistrals. No, el paper del mestre aquí és, diríem, el d'estimulador, el de facilitador, en diem nosaltres, així amb un llenguatge col·loquial. És el que proposa, no sempre, perquè quan fem lectura d'un llibre, doncs quan hem acabat de deixatar les idees que hi havia en un capítol o en un episodi, passem a l'altre i, per tant, hi ha una continuïtat. El mestre no ha d'estar sempre al davant. Però en el cas que proposés algun d'aquests elements, d'aquests recursos que ara dèiem, el mestre el proposa, engega, provoca el diàleg i el que fa és anar-lo deixant fluir. La idea és que faci la bona pregunta en el moment adequat, que generi aquestes distincions. Tothom hi està d'acord? Com ho veieu? Algú ho veu diferent? Per què podria ser d'una altra manera? Creieu que en el món hi ha algú que ho pogués veure d'una altra manera? És a dir, és el que ha de fer les bones preguntes per dues raons. Primer, perquè són les que estimulen, i després perquè els nens aprenguin també a fer bones preguntes. És a dir, el mestre ha de tenir constantment a la boca el per què, dit de maneres diferents. Si no, un mestre que digui per què, semblaria un nen de 4 anys, no? Però, i això com és, etc. Buscar les formes. I una altra pregunta que jo crec que és fonamental és i si? És a dir, la primera seria, com han dit els col·legues abans, el pensament crític, el justificar, el donar raons, el buscar argumentació, i el i sí seria el fer volar la imaginació, el pensament més creatiu. Què passaria si? Pensa com és d'important aquest i sí en el camp de l'ètica. La imaginació moral, aquí hi hauria tot un recorregut llarg. Per tant, el mestre és el que ha d'estar atent a les preguntes, el que ha de gestionar
al grup i, per tant, és una persona cabdal. Jo, si em permets, torno també a la pregunta d'abans. Quins són els millors recursos per a una classe de filosofia? El millor recurs és el bon mestre. Sí, sí. Perquè el bon mestre traurà partit del que li donis. Un mal mestre necessitarà una guia, no un mal mestre, pobre, un mestre, doncs, posem principiant, o que comença... Potser no format, no? Exacte, però haurà d'estar doncs, més atent al manual, a les preguntes que hi ha. El bon mestre és el gran recurs de filosofia 318 i per això, com he vist en les altres entrevistes, els meus companys parlen tant de la formació, perquè certament és fonamental. Perfecte. Doncs, si et sembla, Irene, deixarem a la descripció del vídeo la pàgina del grup IREF altre cop, perquè hi vegi recursos, també aquestes formacions, que sé que heu començat a fer coses online, també, no? Sí. Ves, tots plegats ens hem posat les piles, no? I tant. Hem de canviar. Hem de canviar els rols i a més, estar actius i presents. No ens podem retirar, i menys en un moment com ara. I tant, doncs a continuar fent coses i això, deixarem tota aquesta informació per qui tingui interès i la vulgui consultar. I ens acomiadem ara i aquí. Moltes gràcies, Irene, pel teu temps i per la teva il·luminació, també. A tu per aquesta feina que vas fent, que va fent pòsit, no? També, de mica en mica, són cares noves i genera una inquietud per fer coses una mica diferents. A la gent de filosofia espero que els hi pugui ser inspirador, però també a la gent que no és de filosofia. Perquè, i amb això acabaré, Àlex, és molt curiós que parlem d'introduir la filosofia a l'escola, però jo, després dels anys, tinc una pregunta diferent, i és: com pot ser que no hi hagi filosofia a les escoles quan es parla del cos humà, de geografia, de matemàtiques, de biologia? Com pot ser que no n'hi hagi? Si tot està, diríem, prenyat d'idees filosòfiques i de conceptes morals i de conceptes sobre coneixement, no? Des de la reflexió sobre el mètode d'investigació fins al que vulguis. La meva pregunta és: com es pot fer escola sense filosofia? Aquesta seria la meva conclusió. Esperem que es resolgui satisfactòriament i que tinguem aquesta sort. De mica en mica. Sí. De mica en mica. Doncs perfecte, ho deixem aquí, que vagi molt bé i fins la propera. Gràcies, Àlex. I enhorabona per aquesta iniciativa. A veure, que sembla mentida que en plena era digital us hagi d'explicar. Si us agrada alguna cosa de les que hem fet, un vídeo o un mem, doncs poseu un like, com una catedral, i també, si us agrada molt, poseu un comentari maco, digògenes, ets un crac, i també us heu de subscriure, evidentment. Vinga, adeu!